Bé, bona tarda. Disposem a inaugurar l'exposició Domènech i les bases de Manresa. Sabem que tots estem parlant de Lluís Domènech i Montaner, com és evident. Avui contem amb Carles Saiz, també del Centre d'Estudis Domènech i Montaner, de Canet de Mar, que ja anem col·laborant els darrers anys en moltes activitats i són una gent molt proactiva, que editeu cada trimestre la nova revista i vegades que feu molta feina sobre la figura de Domènech i Montaner. I avui ens presenteu aquesta exposició sobre Domènech i les bases de Manresa, que tots sabem que fa 125 anys que es van tirar endavant les bases de Manresa. També ens acompanya l'alcalde de la ciutat, que ens explicarà també vinculat amb aquest esdeveniment, que després el que farem avui, en lloc de fer una conferència sentats, és fer un recorregut una mica per l'exposició, per situar la diferent cronologia fins a arribar a la redacció de les bases de Manresa. Doncs després farem una ruta que ells mateixos aniran explicant sobre els diferents panells que formen aquesta exposició. Aquí també tenim uns deus que ho acompanyen. Recordem que no són per seure, perquè és una persona molt petita, potser sí, però en tot cas és una escenografia, no? I passo la paraula al senyor Carles Pellicer, ja que ha tingut la benentesa de venir a la inauguració, i després ja serà el Carles Saiz que ens explicarà l'exposició. Bé, doncs molt bona tarda a tothom, senyor Carles Saiz, el comissari, president del Centre de Natura de Reus, ciutadans de Reus i els que han vingut aquí amb aquesta exposició i la inauguració de Domènech i Montaner i les bases de Manresa, breument perquè tot agrair al Centre de Natura i també al Carles que hagin pensat en Reus en disposar aquesta exposició, perquè Domènech i Montaner va ser una gran persona de referència a nivell de país, també a Reus, amb moltes obres que també té el món modernisme al segle XIX, no? Per tant, i XX. Per tant, doncs, moltíssimes gràcies per pensar en la ciutat de Reus. Domènech i Montaner no es podria entendre la Catalunya contemporània sense pensar en ell, i lligar-ho amb les bases de Manresa encara doncs, té més per nosaltres significat, en el benentès que l'any 1893 es van celebrar les bases de Reus, que van ser les que es van acordar que se celebrarien a Manresa el 1892. No? Per això, l'any que ve, Reus se celebra el 125 aniversari de les bases de Reus que venen de Manresa. I dona la circumstància també de que enguany Reus és capital de la cultura catalana, l'any que ve ho és Manresa. Per tant, ens creuem i l'any que ve Reus celebrarà també el 125 aniversari de les bases de Reus. Això significarà doncs, també actuar, fer tot un seguit d'homenatges i de conferències i de parlar-ne, en la qual el Centre de Natura també tindrà un paper capdalt, jo crec que ha de tenir el paper principal o un dels papers principals en aquesta celebració. I avui, doncs, hi podríem dir quasi bé, comencem amb aquesta, diguem, prolegòmens del que és el 2018, el 125 aniversari de les bases de Reus, en què es van tractar molts temes. Es va parlar de l'estat català, es va parlar de catalanisme polític, era el moment de la Unió Catalanista i va ser una assemblea molt important en presència d'en Pau Font de Rubinat i molts altres. Per tant, doncs, comencem avui pràcticament aquesta celebració del 125 aniversari de les bases de Reus, un any abans, al Centre de Natura, gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies. Encara ara posem tots més potser els panells, si vas començant sí. Per aquí. Bé, alcalde, bon dia i bona tarda. President del Centre d'Estudis, bona tarda. Ens alegra molt en el Centre d'Estudis Lluís Domènech i Montaner aquestes paraules que s'hagi dit, doncs, que això sigui el punt d'arrencada d'un esdeveniment històric i important com va ser també l'Assemblea Catalanista de Reus de 1893, en part perquè és la segona part dels deures no acabats que van començar en Manresa i que d'alguna manera havien d'aportar, diguem-ne, com realitzar aquestes bases. És a dir, a Manresa el que es va aprovar és un text, un text en el qual hi ha una voluntat de que es materialitzi aquests pensaments, però és a Reus on es va d'alguna manera buscar el mecanisme a partir del qual es començaria a vertebrar el que seria el corpus ideològic del catalanisme. Mireu, quan el 1892 es va aprovar aquest text, Domènech i Montaner, l'arquitecte, va ser el president de les bases de Manresa. El fet de que fos president no va ser casual. Domènech
la seva arquitectura l'ha eclipsat de tal manera que ha deixat en un segon pla totes les altres, diguem-ne, virtuts, entre cometes, que tenia com a intel·lectual, com a polític, evidentment, també avui el tractem, com a heraldista, com a historiador, per tant, era com un home del Renaixement, i mai millor dit en el temps de la Renaixença, no? Per tant, era un personatge que quan el fan president de l'Assemblea de Manresa, li fan com un reconeixement, ja no a la seva aportació a les bases de Manresa, sinó a tota la seva llarga trajectòria política. Per tant, quan alguns historiadors ens diuen que el catalanisme comença amb les bases de Manresa, ens hi hem d'aturar i analitzar ben bé si realment és cert això. Hi ha catalanisme molt abans de les bases de Manresa, però és un catalanisme desestructurat que tothom va per on vol i, per tant, podem dir que les bases de Manresa és el primer punt col·lectiu, el primer punt de reflexió col·lectiva que planteja cap on ha d'anar aquest moviment. Per tant, si realment és un punt de reflexió, ha calgut una experiència prèvia que Domènec i Montaner podem dir que encarna perfectament. Perquè Domènec i Montaner és un personatge que neix a Barcelona el 1849, però des de molt jove ja el trobem vinculat amb els moviments del catalanisme. Per tant, quan parlo dels primers moviments, em refereixo, per exemple, a la Renaixença i als Jocs Florals. La Renaixença és un moviment de recuperació de la pàtria, de la llengua, que es comença, diguem-ne, a gestar el primer terç del segle XIX. Per tant, quan Domènec i Montaner, evidentment, encara no havia ni nascut. Però sí que és cert que, a mesura que passa els anys, la Renaixença donarà lloc a la recuperació dels Jocs Florals, aquests Jocs Florals que s'organitzaven a l'edat mitjana, a aquella Catalunya gloriosa, i per tant aquesta recuperació a partir de 1859 sempre la trobem al voltant, diguem-ne, d'una sèrie de lletraferits que volen començar a escriure en català, i també hi trobem Lluís Domènec i Montaner, un jove que no encara tenia 18 anys, comença a ser un dels mantenidors de l'organització dels primers Jocs Florals. Per tant, Domènec i Montaner té un compromís ferm amb la llengua, amb la història del seu país, i ho podem anar veient amb els diferents certàmens literaris que es aniran organitzant a Barcelona en aquell moment, fins al punt que l'any 1895 Domènec i Montaner, que no és un home de lletres però sí que estima la seva llengua, el faran president dels Jocs Florals. Realment mai ho he acabat de comprovar quants presidents ha tingut els Jocs Florals que no hagin estat homes de lletres. Per tant, Domènec i Montaner seria un d'ells. I quan ell fa el discurs inaugural del certamen de 1895, hi ha un moment en què diu: fa més d'una trentena d'anys que vinc en els Jocs Florals. Per tant, estem parlant de que era molt, però molt jove quan comença en tota aquesta aventura per a la recuperació, diguem-ne, el que seria el substrat del seu país, no? Per tant, la Renaixença i els Jocs Florals és el punt d'entrada de Lluís Domènec i Montaner en el moviment del catalanisme cultural, evidentment, en aquell moment, però que li donarà peu, a partir del moment en què comença a desenvolupar-ho, doncs el que seria el catalanisme polític al cap d'uns anys, no? Per tant, els Jocs Florals van ser el punt d'unió de molts catalanistes, però va caldre la creació d'una entitat específicament catalanista. De fet, ell, quan recordava el seu pas per una entitat que es deia la Jove Catalunya, sempre deia que va ser la primera generació de catalanistes. I això és important perquè tenir consciència de que formes part d'un moviment vol dir que has consolidat mínimament aquest moviment. Per tant, tenir consciència de que la Jove Catalunya és una organització de catalanistes vol dir que a partir de 1870 ja es comença a tenir idea clara de que el catalanisme ja no és un moviment d'exaltació a la pàtria a través de la llengua, com ho eren els Jocs Florals, sinó que realment va més enllà. Què farà la Jove Catalunya? Evidentment que prendrà el relleu de la Renaixença, home, la gent de la Renaixença feia més de 30 anys que havia iniciat el moviment, per tant ja començaven a ser una mica grans, i per tant la Jove Catalunya són hereus directe de la gent de la Renaixença. De fet, ells es fan, diguem-ne, seus el moviment de la Renaixença i començaran a fer, diguem-ne, una gran defensa de la llengua, una gran defensa de la història del país, fins i tot començaran a reivindicar el que seria
la pàtria, el que seria les danses, la sardana començarà a ser el que per avui nosaltres seria el de calaix, el ball nacional del país. Doncs en aquell moment la sardana era un ball regional, territorial, bàsicament de l'Empordà. Per tant, podem dir que es comença a vertebrar, es comença a donar cos, es comença a donar forma a tota una cultura que havia anat perdent molta força i pràcticament des de 1714 havia anat minvant fins pràcticament a aquest finals de segle XIX. Per tant, la Jove Catalunya va contribuir fortament a aquesta dignificació de la cultura catalana. D'altra banda, cal tenir en compte que també va començar a organitzar excursions. El moviment excursionista català té origen amb aquesta Jove Catalunya. Mireu, la Jove Catalunya la formaven tot un grup de poetes, intel·lectuals, professionals liberals, advocats, arquitectes, que realment doncs, veien Catalunya com el seu país i per tant la millor manera de generar consciència de país era visitant-lo. Per tant, home, el poeta doncs, un cop arribava al cim d'una muntanya et feia la poesia. L'arquitecte, un cop arribava al cim de la muntanya, veia aquella església romànica mig perduda i enrunada i per tant doncs, acabava doncs, fent un croquis. Per tant, des de la seva vessant o des del seu pensament, cadascú intentava recuperar, encara que fos virtualment, doncs, aquell passat gloriós del país. Per tant, la creació d'aquesta consciència és bàsica. Sense aquest primer substrat, difícilment podem arribar a donar la volta a tota aquesta sala i arribar a les bases de Manresa. Per tant, la Jove Catalunya serà determinant també en un moment en què el catalanisme, ja molt més genèric, per exemple, els republicans federals que surten molt escaldats de la Primera República, acabaran trencant doncs, amb els republicans de l'Estat i volen emprendre una opció pròpia, per tant seria aquell federalisme catalanista que no acaba de quallar en aquell moment, però que sí que tenen aquesta consciència diferencial i per tant doncs, tots aquests intel·lectuals que tenen en comú aquest sentiment d'estima al país decideixen trobar-se i acaben creant el que seria doncs, un primer congrés catalanista. El primer congrés catalanista és important perquè home, serveix per comptar caps, és a dir, tants caps, tanta gent partidària o conscienciada de que el catalanisme ens ha de servir com una plataforma per reivindicar tot allò que hem perdut. Per tant, el primer congrés catalanista va servir en primer lloc primer perquè per veure que dins del catalanisme anaven apareixent diferents tendències, des del que seria el catalanisme més romàntic encarnat per la gent de la Jove Catalunya, fins al que seria el catalanisme molt més federalista, encarnat per exemple per Valentí Almirall. Per tant, això ens va ser, el primer congrés catalanista ens serveix per veure que això es va bifurcant en moltes tendències, però la part més positiva és que ens va servir també per sumar i per trobar punts en comú, com per exemple doncs, la necessitat de crear un col·lectiu o una plataforma unitària que és el que seria el Centre Català. El Centre Català serà una plataforma, la primera entitat, abans us deia que la Jove Catalunya seria la primera agrupació que tindria consciència o la primera generació de catalanistes i el Centre Català seria la primera organització pròpiament i específicament declarada com a catalanista. I per tant, els objectius del Centre Català és reivindicar el que seria el moviment del catalanisme. Però bé, la creació del Centre Català a partir de 1882 neix amb una certa polèmica, cada tendència dins del catalanisme vol escombrar cap a casa i això evidentment doncs, comportarà certes tensions fins al punt que, per exemple, la gent de la Jove Catalunya, en aquell moment ja el moviment ja havia desaparegut, però formaven part també d'un setmanari que era la Renaixença i el setmanari de la Renaixença doncs, tenia molt de pes dins del que seria el Centre Català, però no suficient com perquè poguessin prendre decisions respecte a altres tendències. No? Per tant, això va acabar creant una certa tensió que va anar perdurant al llarg dels anys, és a dir, el 1887 es crea aquest Centre Català, no exempt de polèmiques, aquest Centre Català el 1885 acabarà
presentant el que és el Memorial de Greuges, que és una mena de document de queixes que es farà al rei per tal de que subsanin totes les deficiències que té Catalunya en aquell moment. Evidentment el memorial no va prosperar, sabem que això hi estem acostumats, que aquests documents quedin en paper mullat, però sí que va ser un punt d'acord entre les diferents tendències. Malgrat tot, aviat va arribar la crisi. Mireu, el 1887 hi ha eleccions en el Centre Català. En aquestes eleccions es presenta Valentí Almirall, representant del que seria el catalanisme federalista, i per altra banda, la gent de la Renaixença, que són hereus de la Jove Catalunya, decideixen presentar a un candidat, Ferran Alsina, que era l'home de confiança de l'empresari de la fàbrica Batlló, per tant, un gran burgès barceloní, i al mateix temps doncs, Ferran Alsina era excarlí, per tant, d'una tendència molt conservadora. Per tant, xocava directament amb Valentí Almirall, que era un personatge amb una tendència molt més progressista. Tot semblava que la gent de la Renaixença ho tenia molt controlat, perquè comptava amb el suport de carlins, comptava amb carlins dins del catalanisme, gent de la Renaixença, per tant, d'aquell catalanisme més romàntic, i fins i tot de federals, de catalanistes federalistes descontents amb Valentí Almirall. Per tant, si comptaves, tot feia pensar que la gent de la Renaixença prendria el control del Centre Català. Però bé, els resultats, on van comptar els vots, van ser molt diferents a la previsió inicial. Valentí Almirall té una victòria important i això fa que Lluís Domènech i Muntaner, que aquí entra en escena, se n'adoni que el Centre Català és un espai molt petit per intentar engolir o encabir tota aquesta tendència, diguem-ne, ideològica, i per tant allò pot ser un olla express que qualsevol dia pot explotar. Per tant, poc després de les eleccions del Centre Català, Lluís Domènech i Muntaner i tot un grup de proms del catalanisme més romàntic, per tant dels de la Renaixença, decideixen marxar. Per tant, provoquen una escissió, però una escissió molt ferotge, és a dir, una escissió que comporta que més del 40% dels socis del Centre Català abandonen el Centre Català, i de fet, si ens avancéssim una mica, el Centre Català queda tocat de mort, és a dir, en 5 anys el Centre Català acabarà desapareixent. Clar, per què això? Doncs primera, perquè la Renaixença té molt clar, el moviment de la Renaixença com a diari, té molt clar que cal sumar forces per tal de, primera, combatre el Centre Català, i quan parlem de sumar forces també vol dir incloure tots aquests empresaris que moltes vegades ideològicament no estan encasillats en cap, diguem-ne, tendència política, com pot ser per exemple el comte de Güell o d'altres que en aquell moment no participaven de cap, diguem-ne, tendència política, però sí que els fets i les circumstàncies polítiques del moment, com pot ser aquell poc proteccionisme de l'Estat vers els empresaris catalans, doncs acabava, diguem-ne, determinant que, bueno, aquests dels catalanistes, per poc que facin, serà millor que no pas el que no fan els altres, no? Per tant, el comte de Güell, per exemple, va entrar i a més va ser un dels patrocinadors més importants de la nova entitat que es crearà a partir d'aquell moment, que és la Lliga de Catalunya, i que el que pretén, doncs, és intentar recuperar la personalitat de Catalunya, la protecció de la llengua, la conservació del dret civil català, per tant, totes aquelles estructures que el decret de Nova Planta no havien acabat trinxant del tot o havien masegat però que no havien eliminat completament, no? Per tant, el que s'intenta a partir d'aquell moment és tornar o començar a treballar per recuperar tot allò que s'havia perdut a partir de 1714-1716, que era quan s'aprova el decret de Nova Planta, no? Per tant, la Lliga de Catalunya serà a partir d'aquell moment una plataforma, una organització molt potent, econòmicament parlant, de burgesos. Per exemple, el primer que fan és llogar en el carrer Fontanella de Barcelona, allà darrere el Corte Inglés, un primer pis, fan exposicions contínuament, fan 2 o 3 xerrades cada setmana, fan diferents activitats. Bé, hi ha un trànsit d'entrades i de sortides de gent important. Per tant, comencen a crear
tota una estructura propagandística important per anar fent créixer la Lliga de Catalunya. I amb aquest creixement doncs podem dir que hi participen dos institucions importants. D'una banda, la gent de la Renaixença, del diari La Renaixença, que per tant doncs, venen d'aquell romanticisme de la Jove Catalunya i dels Jocs Florals, però també s'incorpora, i és molt important, el Centre Escolar Catalanista. El Centre Escolar Catalanista és, en definitiva, tots els estudiants universitaris de Barcelona, que evidentment numèricament són molts, que també surten del centre català, per tant formarien part d'aquell 40% de socis que marxen i que d'alguna manera són el futur d'aquest catalanisme. En el Centre Escolar Catalanista hi trobarem gent com Narcís Verdaguer o trobarem gent com Puig i Cadafalch, tots aquests personatges que, o Prat de la Riba, que de fet era estudiant de dret en aquell moment. Per tant, els grans, diguem-ne, polítics catalanistes de la primera meitat dels anys 10, els de la Mancomunitat, neixen gràcies a aquesta jugada mestra de Lluís Domènech i Montaner d'incorporar aquesta segona generació de catalanistes, els que no han participat de tot allò que ha anat fent Domènech i Montaner fins aquell moment. Per tant, és una mica el planter del que seria el futur catalanisme al cap de 20 anys, però que ja participen a partir d'aquest moment. No? Per tant, doncs, de la suma de la gent de la Renaixença i del Centre Escolar Catalanista en sortirà doncs, la Lliga de Catalunya. A partir d'aquí, la Lliga de Catalunya, l'home fort serà ja directament Lluís Domènech i Montaner, malgrat que el 1887 ell no serà el president, bàsicament per un tema, podem dir, com administratiu. La Junta va decidir que el president fos una persona que no hagués estat vinculada al Centre Català perquè, com podeu suposar, la pèrdua del 40% de socis no va agradar gens al Centre Català, hi havia una tensió molt forta dins del catalanisme i per tant això doncs, pensaven que no escollint a una persona que havia participat directament de la sessió, doncs contribuiria a afinar una mica o a suavitzar la situació. El fet és que el 1888, el novembre del 1888, Lluís Domènech i Montaner és nomenat en el segon any, diguem-ne, de la Lliga de Catalunya, és nomenat president i el 1888 va ser un any determinant. A Barcelona es celebrava l'Exposició Universal, per tant era un punt, diguem-ne, d'arribada de mitjans de comunicació, de representants de països i de lobbies econòmics importants i per tant la Lliga de Catalunya pren l'acord de que utilitzarà l'Exposició Universal per universalitzar el moviment del catalanisme que encarna la Lliga de Catalunya. Evidentment que Domènech i Montaner té un pes important perquè dins l'organització de l'Exposició Universal va ser un dels arquitectes directors de la secció cinquena, al mateix temps que també va contribuir a fer obra important. Estem parlant de la restauració de l'Ajuntament de Barcelona, la creació del gran hotel avui desaparegut, on hi trobaríem més o menys allà el restaurant aquell de les Set Portes de Barcelona, i també doncs, acabarà fent el Castell dels Tres Dragons, que estaria en el Parc de la Ciutadella i que avui en dia doncs, no té cap ús, però que bé, fins fa 4 anys era aquest museu de zoologia que va donar la volta al món quan va caure aquell esquelet de la balena i que tothom ho va veure. No? Per tant, Domènech és un personatge que té molta entrada en l'organització de l'Exposició Universal i per tant doncs, serà un dels que més contribuiran a que durant l'exposició hi ha d'anar la reina regent, Alfons XII hi havia mort en aquest impàs del 85 al 88 i per tant la inauguració de l'exposició per part de la reina regent calia aprofitar-la i lliurar-li un document, el que seria el missatge de la Lliga de Catalunya a la reina regent Maria Cristina, que en el fons és un missatge que ve a ser una mena de segona edició, entre cometes, del missatge del Memorial de Greuges que s'havia fet 3 anys abans des del Centre Català i per tant doncs, en aquest cas tot i que la reina va dir que se lo miraria con mucho cariño, el cariño no va acabar de germinar i per tant no va anar més enllà, però sí que ens va servir perquè la premsa de Madrid engegués la picadora i fes
carnassa de la situació. I bé, hi ha anècdotes o hi ha notícies interessantíssimes quan un periodista de Madrid deia doncs, que no tenen vergonya aquests separatistes intentar incordiar d'aquesta manera la reina regent, d'aquesta manera entorpint-la i doncs, el seu diguem-ne, benestar a la ciutat condal. No? Per tant, es va parlar tant en bé com en mal, però es va parlar d'aquest moviment de la Lliga de Catalunya. Bé, jo penso que és important destacar aquest lliurament del missatge a la reina regent, bàsicament per això que us comentava, perquè va ser la manera doncs, de que això s'universalitzés una mica, per tant la gent sabia que hi havia una agrupació que es deia Lliga de Catalunya i que reivindicava millores a nivell territorial per Catalunya, però el que sí que va topar de ple la presidència de Lluís Domènech i Montaner a la Lliga de Catalunya és amb la reforma del Codi Civil espanyol. Tots sabem que quan ens casem, avui encara ens casem amb un Codi Civil català i per tant mai sé si el meu és meu o és de la meva dona, però el fet és que el fet és que el Codi Civil català és l'últim reducte que queda del Codi Civil del Codi diguem-ne del dret civil català. Per tant, jo sempre m'havia preguntat per què el decret de nova planta no havia acabat aniquilant completament l'única estructura diguem-ne jurídica que quedava dins del dret català. I és perquè el Codi Civil català era molt més complicat que el Codi Civil espanyol, per tant no es van veure en cor d'intentar arreglar la situació. El fet és que el Codi Civil espanyol es va reformar a partir de 1889, però es va fer durant 10 anys, és a dir, durant 10 anys es va anar tirant coses perquè ja s'acabaria aprovant, i el fet és que el 1889, amb debat parlamentari, doncs es va aprovar definitivament aquest Codi Civil, i era un Codi Civil que afectava directament a les estructures pròpies d'aquest dret civil català, i al mateix temps doncs, amb temes com per exemple les herències i la família. I aquí tots sabem que som molt catalans i quan toquem la família i l'herència vol dir toquem la pela. Per tant, hi va haver-hi unes queixes importantíssimes per part de la societat que d'una banda era vist com una ofensiva econòmica, és a dir, això podia comportar conflictes familiars, però al mateix temps és pres també com una mica arrencar l'última reminiscència que ens queda d'aquella diguem-ne Catalunya medieval, que és aquest Codi Civil. Per tant, això és contrarrestat directament amb una campanya inicialment doncs, popular, però que de seguida Domènech i Montaner des de la Lliga diu ho hem de capitalitzar, i per tant doncs, aquesta campanya acabarà revertint amb el que seria doncs, tot una mena com de míting continu per tota Catalunya, per moltes ciutats de Catalunya, i en el fons és un míting de defensa del dret civil català i contra el nou Codi Civil espanyol. Evidentment pensant que calia forçar el govern de Madrid a que modifiqués l'article 15, que era aquest que afectava directament el Codi Civil català. Malgrat que es pensava que això no comportaria, com tot el que havia passat fins aquell moment, cap canvi en el tarannà centralista, contràriament, Domènech té un text que diu bé, doncs, mireu, de res ha servit la voluntat de tota Catalunya, és a dir, pensant que això no ho arreglaríem, doncs el govern de Madrid va acabar modificant, i aquí es pot veure bé la llei del 26 de maio i la Real Orden del 24 de juliol del 89 que esmena aquest article 15, i per tant podem dir que aquest modificat de l'article 15 manté el que seria diguem-ne aquesta agressió, manté, vull dir, elimina aquesta agressió cap al Codi Civil català, i evidentment això és vist com una gran primera victòria d'aquest moviment catalanista. És pràcticament insignificant a ulls d'ara, però en aquell moment representava fer un pas endavant i per tant que la Lliga de Catalunya havia tingut un sentit la seva organització. Al mateix temps que també havia tingut sentit veure que tota aquesta moguda de la campanya contra el Codi Civil, el catalanisme estava completament desorganitzat. A Barcelona el Centre Català encara agonitzava, però que encara tenia alguns centres arreu de Catalunya vinculats al Centre Català. La Lliga de Catalunya havia anat extenent poc, però el moviment a altres regions,
però altres, diguem-ne, territoris comarcals, però la campanya contra el Codi Civil va servir per veure aquestes deficiències, que el moviment catalanista Comarques pràcticament anava a la seva bola, anava de manera independent, perquè quedava molt desconnectat de Barcelona. Per tant, com que quedava molt desconnectat de Barcelona, Domènec i Montaner i Narcís Verdaguer i Callís decideixen intentar convocar els representants de tots aquests centres catalanistes, que no ens enganyem, Reus tenia un centre català, una agrupació catalanista molt potent, però eren excepcions. Sabadell tenia una agrupació catalanista molt potent també, però més enllà d'això, Terrassa li tenia, Manresa li tenia, però pràcticament la resta de Catalunya, ser catalanista i crear una associació o una agrupació era una feina de quatre grillats que moltes vegades no ho entenien ni la pròpia família del que anaven a fer. No? Per tant, podem dir que el moviment catalanista Comarques era marginal, era gairebé residual. Per tant, doncs, Domènec i Montaner és molt conscient de que aquesta primera victòria del catalanisme, si vol que això es vagi repetint i es vagi consolidant aquest moviment, cal estendre el tentacle fins a intentar ocupar tota Catalunya. I per tant, això només es pot fer si es coordina aquest moviment del catalanisme. I per tant, què es farà? Doncs bé, s'intenta convocar a totes les entitats catalanistes que apareixen i desapareixen de Catalunya i per tant se'ls convida a anar a Barcelona i se'ls planteja la necessitat de crear un òrgan de coordinació. Un òrgan de coordinació que intenti doncs, activar i intentar doncs, posar en coneixement doncs, les activitats d'un centre en un altre, però bé, la cosa va més i el que s'intenta és que aquest òrgan de coordinació, més que de coordinació, sigui d'actuació. I per tant, aquí entrem una nova paraula, com és la Unió Catalanista. La Unió Catalanista, com podeu veure la definició del reglament que es fa el 1891, és una associació de les corporacions o associacions catalanistes del Principat per treballar dintre del que les lleis permetin en la propaganda de les idees regionalistes i en la realització del programa del catalanisme. Per tant, no és un partit polític, és una agrupació d'agrupacions, és una associació d'associacions amb una sèrie d'objectius en comú. Per tant, aquesta associació d'associacions, el primer que pretén és intentar propagar unes idees que vagin més enllà d'aquests centres que ja tenen, d'aquests pobles que ja tenen centres catalanistes o agrupacions catalanistes, i per tant l'única manera que tenen és crear tot un aparell de propaganda que ideològicament doncs, vagi convencent a la gent. Per tant, quan parlem d'això vol dir que hem de crear un corpus doctrinari pròpiament d'aquest catalanisme que defensarà la Unió Catalanista. Estem definint el que serien les bases, no de Manresa, sinó d'aquest catalanisme que acabaran definint les bases de Manresa. I això què farem? Doncs bé, acabarem creant una junta permanent de la Unió Catalanista, que ve a ser els que manen, que el que faran és acabar estructurant la Unió Catalanista amb un consell de delegats formats per un representant o més de cada una de les agrupacions o associacions que es van fundant a Catalunya. S'acabarà creant aquesta junta permanent, que és la permanent que mana i que gestiona doncs, les diferents activitats, i també doncs, un consell de representants. Bé, en aquest cas la junta permanent estarà formada, la primera junta permanent de la Unió Catalanista, el 1891, estarà formada per Lluís Domènec i Montaner, que en serà el president. Òbviament doncs, té tota aquesta trajectòria, hem caminat un bon tros, nosaltres hem fet poc camí, però cronològicament ja són molts anys per Domènec i Montaner. Enric Prat de la Riba, el que després esdevindrà el primer president de la Mancomunitat, per tant, que ve d'aquest centre escolar catalanista, per tant, ja comença a intentar fer passar al davant aquesta segona generació de catalanistes, en serà el secretari, Pau Font de Rubinat, el vostre compatrici doncs, serà el tresorer, Pau Colomer i Joaquim Baireda, un era de Terrassa i l'altre era d'Olot, en seran doncs, vocals. Per tant, amb aquesta composició diguem-ne de prohoms, perquè en el fons és gent benestant, a més tots amb una gran cultura i amb una gran acció diguem-ne intel·lectual, territorialment fixeu-vos que
Bé, Domènec sí que ve de Barcelona, Prat de la Riba també, però els altres ja venen de zones, diguem-ne, de la perifèria de Barcelona. I per què això? Doncs perquè la Unió Catalanista vol evitar caure amb el que li va passar al Centre Català, que Barcelona va ser l'epicentre del Centre Català i la resta, la perifèria, pràcticament no hi va pintar res. Per tant, tant amb la Junta Permanent com després passarà amb la taula de les bases de Manresa, hi hauran representants territorials de pràcticament de molts territoris de Catalunya, evidentment, on hi havia una representació de catalanistes important. Per tant, la Junta Permanent i el Consell de Delegats i de representants de les bases de Manresa es van trobar i van decidir que es delegués a la Junta Permanent la possibilitat d'acabar creant un ens redactor del que en dirien les bases per a la Constitució Regional Catalana, que en el fons serien una mena com de reflexió anal de cap a on hauria d'anar Catalunya a partir del moment en què es pogués assolir un rang autonòmic. De fet, les bases de Manresa no seran un trencament en cap moment amb l'Estat espanyol, sinó que realment les bases de Manresa pretenien trobar un encaix entre Catalunya i el govern centralista de Madrid. Això farà doncs que la comissió ponent de les bases de Manresa es vagi trobant durant tot l'any 1891. Bàsicament la comissió estava formada per molts escriptors, molts poetes, i per tant doncs, quan ja hi ha tanta literatura s'avança molt a poc, hi havia grans divergències entre ells. Jo us voldria llegir un fragment de les memòries de Puig i Cadafalch, bàsicament estem en l'any Puig i Cadafalch, per tant el recordem una mica, i penso que és un text, diguem-ne, prou significatiu per veure doncs, com es va anar gestant aquesta redacció. Puig i Cadafalch en aquell moment era deixeble, era arquitecte ja, i era deixeble de Lluís Domènech i Montaner, per tant li sentia una gran, diguem-ne, devoció per al seu mestre, però això no fa doncs, que a més li devia anar informant de com anava gestant-se la redacció del que serien les bases de Manresa, la proposta inicial d'aquest text, diguem-ne, jurídic, i és interessant que diu en la comissió ponent, diu, hi havia advocats però cap home de sentit polític. En Coroleu, escriptor, atrafegat per les seves tasques editorials, era més aviat un temperament escèptic que mirava el catalanisme de la Lliga de Catalunya i de la Renaixença amb aire fred i una mica irònic de seus companys literaris en Cerdà i Lixart. Els altres hi eren en qualitat de figures ornamentals. Restaven, i aquí penso que si us haig de convèncer estem en el punt més important, restaven tres homes: en Domènech, president, en Prat de la Riba, secretari, i en Permanyer. Permanyer era un personatge interessant, és aquest senyor d'aquests bigotis, el primer dalt de tot, era catedràtic de dret de la Universitat de Barcelona, era un personatge que ve dels partits dinàstics, però es va reconvertint i per tant té una visió molt pràctica, diguem-ne, tant del dret com del moviment catalanista, per tant fer fins allà on es pugui fer. I teníem doncs Prat de la Riba, que vindria a ser l'antítesi de Josep Maria Permanyer en molts sentits. Permanyer ja era un personatge madur, era un personatge que ja havia fet part de la seva vida. Prat de la Riba feia l'últim any de carrera, es volia menjar el món i a més se'l volia menjar molt ràpid. Per tant doncs xocaran fortament, podem dir que són els dos contrapesos, i a mig hi trobem el Domènech i Montaner. Per tant, això farà doncs que la proposta de text de les bases de Manresa fos una proposta molt dura, és a dir, una proposta que entre tots els escriptors i literats que hi anaven posant cullerada i aquests dos s'hi anaven barallant contínuament, l'acord era molt difícil de que arribés. No? Per tant, hi ha també moments en què Domènech i Montaner ha d'acabar doncs, fent una mica el contrapès cap una banda cap a l'altra, i per tant doncs, home, Permanyer creurà molt amb el que seria el regionalisme.
A més, doncs, fa una aposta perquè el primer punt de la primera base reconeixi l'Estat com a ens, diguem-ne, central, i a partir d'aquí s'articuli tota una sèrie de bases de reconeixement de l'ens, diguem-ne, regional, que seria Catalunya. Evidentment, això, Enric Prat de la Riba o altres personatges com Àngel Guimerà, el poeta i dramaturg, diu que si hem de començar reconeixent l'Estat espanyol, que pleguem i no cal que tirem endavant. Per tant, hi havia posicions molt, però molt contraposades, no? Jo us he parlat del Josep Maria Permanyer i l'Enric Prat de la Riba, però hi havia molta més, diguem-ne, comparsa a l'hora de demanar, d'opinar i a més de deliberar. I per tant, l'acord era pràcticament impossible si no fos que al final Domènec i Montaner, valent-se una mica de la seva autoritat dins d'aquesta trajectòria del catalanisme, no va donar un cop de puny sobre la taula, però jo penso que voluntat l'hagués tingut. No? La cosa és que va intentar no fer un mix, però sí que de manera molt hàbil va intentar que aquest articulat quedés una mica ambigu. És a dir, que no aprofundís, escolteu, les bases de Manresa estan citatitzades amb aquest plafó que veieu aquí, i per tant, doncs, home, si mirem això, l'estatut aquell últim, tot i que ens el van retallar, veiem doncs que això és una edició de butxaca, no? Però per tant, jo crec que l'entesa va ser possible perquè la capacitat de síntesi de Domènec i Montaner va permetre que tots haguessin de sacrificar una part del que pensaven per tal d'arribar a aquest punt en comú. I gràcies a això, el dia 25 i 26 de març i 27 de març de 1892, es parla de 240 i tants representants de pobles de Catalunya. En realitat, el primer dia, el dia 25, en van ser 42, el segon dia en van ser 52 i l'últim van ser 70 i tants, van anar a Manresa amb tren, van baixar a Manresa, van anar a l'Ajuntament de Manresa, que els hi van cedir per l'ocasió, i durant 3 dies, que tampoc van ser 3 dies, sinó que van ser 3 estonetes, perquè ho van combinar també amb activitats lúdiques i visites com el que seria Sant Benet del Bages, avui Mont Sant Benet, van anar d'alguna manera esbossant i comentant la proposta de bases que aquesta comissió, diguem-ne, va anar, diguem-ne, proposant. Mireu, de les bases inicials les van aprovar totes menys una. La proposta que presenta Domènec i Montaner el primer dia com a president de les bases de Manresa incluïa una segona base que era una mica el reconeixement del rei com a representant a Catalunya, i és l'única que es va esvalutar al públic dient doncs, que l'últim rei català havia sigut aquell Jaume d'Urgell, Jaume el Dissortat, i per tant des de llavors no hi ha sang catalana als reis, per tant que no volien aquella base, i per tant de les 18 bases proposades es va quedar escurçat a 17. Les restes pràcticament són les mateixes que van redactar aquesta comissió, que va esporgar Lluís Domènec i Montaner i que va entrar pràcticament en calçador. En calçador perquè, clar, calia passar tot aquest, diguem-ne, aquest procés de deliberacions i també de presentació d'al·legacions, que bé, se'n van presentar algunes van retirar, les que no es van retirar es van tombar. El fet és que pràcticament totes, menys dues, van ser aprovades per unanimitat, un cop es van retirar les al·legacions, i dues doncs, no va ser possible, es va fer per majoria simple, perquè es van entestar que no volien, diguem-ne, retirar l'al·legació. Les bases de Manresa les hem d'entendre com aquesta voluntat. Per tant, no l'hem d'entendre ni amb un text que pretén trencar amb l'Estat, com us deia abans, sinó que el que pretén és trobar la manera de intentar desenvolupar un nou govern català que s'equipari al màxim allò que havia estat Catalunya abans de 1714. Per tant, és un intent d'encaixar la Catalunya autonòmica en un moment en què Espanya apostava pel centralisme. Per tant, doncs, evidentment, un cop s'aproven aquestes
bases vindrà la repercussió. I la repercussió doncs, vindrà amb una, diguem-ne, amb una embestida ferotge per part de no només la premsa de Madrid, aquesta premsa centralista, sinó que també per la mateixa premsa no catalanista barcelonina. No? Home, hi ha un moment en què, per exemple, Àngel Guimerà va ser qui va defensar la base de la llengua, la base tercera, que diu el català serà la llengua oficial de Catalunya, i a més, doncs, bé, fa un clam per la defensa, i li diuen, no, un personatge que ha anat a Madrid a presentar Maricel feia cosa de poc, ara arriba aquí i diu mori el castellà, i bueno, bé, en aquell context doncs, suposo que Àngel Guimerà es va anar esbarant i li van anar sortint les paraules que li van sortir. El fet és que això va ser recollit per la premsa i això doncs, bé, va sortir a tots els diaris. En aquest plafó que podeu veure que hi ha una vinyeta, en aquest cas de la Tomassa, per tant, un diari republicà, on li fa aquesta ironia, o la part de dalt era el de la campana de Gràcia, que bé, diu que bé, que faran a Manresa tots aquests poetes il·literats, no? I fins i tot doncs, diuen que faran premis a cada una de les bases. Bé, se n'enriuen completament perquè es pensen que les bases de Manresa serà paper mullat. De fet, s'ho pensava molts del sector republicans catalans, no diguem-ne catalanistes. El fet és que la transcendència de les bases van ser important i penso que van tenir un paper destacat tots els sectors més crítics de les bases de Manresa. Domènec i Montaner és conscient que el dia 27 de març, quan tanquen les bases de Manresa, el text final te n'adones que Domènec és conscient que han fet història. És a dir, la gent quan surt d'allà se n'adona que no han anat a fer una reunió simple com la que s'han fet fins aquell moment la Unió Catalanista, sinó que realment el fet de poder, diguem-ne, aplegar pràcticament per unanimitat doncs un pensament comú o col·lectiu com és la intenció d'aquestes 17 voluntats farà possible doncs, que això germini. Evidentment que no va ser una cosa d'un dia per l'altre. Per exemple, a la part final hi ha una al·legació dient que bé, ara tenim el què volem fer i ara ens falta saber com ho volem fer. De fet, les bases de Manresa tenia aquesta dualitat, tenia dues parts, però evidentment la segona part per temps no es va poder fer i és quan es va decidir que es posposés a una nova assemblea de la Unió Catalanista, de la qual l'alcalde ja ens ha fet, diguem-ne, ens ha avançat doncs, que Reus entoma d'alguna manera aquest compromís de que l'any vinent doncs, comemoreu aquest 125è aniversari d'aquesta segona assemblea de la Unió Catalanista, en la qual sí que es va plantejar com calia tirar endavant doncs, aquestes bases de Manresa. Evidentment doncs, que això no va ser fàcil. No va ser fàcil perquè, home, us deia que això era un compromís de mínims, però si realment aneu llegint aquestes bases, estan sintetitzades, és a dir, era més llarg. Podeu veure doncs, que el sostre competencial d'aquestes bases va molt més enllà de qualsevol dels tres estatuts que hem aprovat en aquest país. Compteu-hi les retallades o sense retallades. Estem parlant del català llengua únicament oficial a Catalunya. Estem parlant també de la recuperació de les Corts Catalanes. Estem parlant de la moneda pròpia catalana. Per tant, home, estem parlant de tota una sèrie de millores que avui en dia encara no contempla cap dels tres estatuts que hem tingut a posteriori. Les bases de Manresa, per tant, el que seran aquest punt de partida. Aquest punt de partida, que no sabem encara on ens aportarà aquest punt de partida, però sí que és cert que de seguida amb l'assemblea de Reus del 1893 es va optar primera per la via de la propaganda per tal d'assolir la materialització d'aquestes bases i també la de la participació política. Per tant, estem parlant de que l'assemblea de Reus de 1893 va ser determinant perquè, evidentment, no de manera imminent, però sí que al cap d'uns anys podem dir que el catalanisme polític ja començarà a optar per la via política i això doncs acabarà, diguem-ne, germinant fortament el 1901 amb la candidatura de la Unió Regionalista
que és el primer partit polític català modern que portarà, diguem, aquells primers grans èxits del catalanisme, que ens portarà a la Mancomunitat, i per tant, doncs, podem dir que serà aquesta, diguem, de l'aportació de Lluís Domènech i Montaner en aquesta, diguem, gestació i en aquesta, diguem, gestió per fer posar d'acord a tots aquests sectors, el que podrà, diguem, donar-li els mèrits i que posteriorment, doncs, acabaran fins i tot amb el que seria, diguem-ne, la recuperació de la Generalitat Republicana a partir de 1931. Evidentment és una època que Domènech i Montaner no veurà, però que si hem de mirar els antecedents de tot plegat, els hem d'anar buscant en aquesta època, no? Mireu, Domènech i Montaner no creurà en la Mancomunitat, encara que us sobti això. Hi han cartes adreçades a Prat de la Riba dient-li, doncs, que la Mancomunitat és un error. La Mancomunitat, a ulls d'ara, probablement no va ser un error perquè es van aconseguir moltes coses, però Domènech argumentava que havien treballat durant molts anys perquè el resultat final no fos una unió administrativa de quatre diputacions, calia l'autonomia, perquè de fet les bases de Manresa està parlant d'una constitució regional catalana dins el govern central, dins l'estat espanyol, perquè el centralisme, diguem-ne, la centralitat del catalanisme en aquell moment era definitivament, diguem-ne, el regionalisme. Jo penso que si Domènech i Montaner avui li preguntéssim on hi ha aquesta centralitat del catalanisme, avui evidentment no ens parlaria ni d'autonomisme, no ens parlaria de regionalisme, sinó que ens parlaria de dret a decidir, ens parlaria de referèndum, i estic segur que avui Domènech i Montaner, doncs, estaria en aquesta línia, que és en definitiva la que d'alguna manera el catalanisme està majoritàriament, doncs, està seguint. Moltes gràcies per tot. Si algú vol preguntar alguna cosa? Sí, ja, perdó, que he fet tard i potser l'alcalde ha fet referència. Quin paper va jugar d'en Pau Font de Rubinat? El catalanisme a Reus, evidentment jo no sóc cap expert, amb Reus d'alguna manera i Domènech en podem parlar, però per tant, doncs, penso que algú podria parlar molt més que jo, però sí que el catalanisme a Reus, hi havia el Bernat Torroja, que era, venia del que seria el republicanisme. El centre de Reus havia format part del centre català i posteriorment, quan es tira endavant la Lliga de Catalunya, es queda en una posició, podem dir, neutral, perquè Torroja creu que cal crear com una organització que plegui tots els moviments, perquè no creu en aquesta divisió. Crec que ell escrivia també a l'Espanya regional, si mal no recordo, és a dir, que no té un posicionament molt diguem-ne, molt lliguero inicialment. Al cap de 2-3 anys sí que el veurem aquí. En canvi, Pau Font de Rubinat és el calc de Lluís Domènech i Montaner. Penso que és el seu cosí, el seu germà, diguem-ne, a la ciutat de Reus, no? De fet, l'avinguda de Reus aquí, de Domènech Reus, sense Pau Font de Rubinat, probablement hagués passat de llarg Domènech, o no hagués arribat mai aquí, no? Per tant, home, si algú li hem d'agrair el pas de Domènech per Reus és a Pau Font de Rubinat. D'altra banda, ja va jugar un paper determinant en el que seria, diguem-ne, la Junta Permanent de la Unió Catalanista. També va formar part com a vicepresident de la taula de la primera assemblea de la Unió Catalanista. Crec que hi havia 4 vicepresidents, 2 vocals i el president, que era Domènech i Montaner, i substitueix a Domènech i Montaner en moltes de les d'això. També va jugar un paper important a nivell de Reus com a alcalde. Per tant, podem dir que tant Torroja com Pau Font de Rubinat, malgrat ser 2 personatges, penso que diferents, fins i tot a nivell ideològic, el veig molt més conservador a Pau Font, penso que tenir aquesta diversitat ideològica dins del catalanisme reusenc és important, i a més, doncs, en el cas de Pau Font, doncs, la complicitat amb Domènech i Montaner va portar molt, diguem-ne, de bé arquitectònic aquí a Reus. Hi ha un tercer reusenc que és l'Olèstia. Sí. Sí, però, i a més va formar part també d'això, però no té un pes tan fort dins d'aquest procés de gestació com si té, per exemple, Pau Font de Rubinat. I dins del catalanisme, Torroja té molt més pes que no pas l'Èstia.
volem podem començar de partir allà fent una copa de cava i això, si vols. Per fer les proves.